Bueno, passats els dies també cures les ferides, no? Per tant, t'animes, evidentment després de la derrota no, és molt recent, tens ganes de corregir les situacions, de sumar els punts, no t'ho diria, no ho percebo ni jo individualment, i el que és el més important de tot és que tampoc ho percep el grup. He tornat a veure, sona atòpic, però realment estem bastant forts mentalment, l'equip està molt unit, està entrenant molt bé, i el diumenge farem un bon partit i intentarem sumar els 3 punts que ens els mereixem, de veritat, i l'afició també. Sí, al final crec que és anecdòtic que no hagin marcat, perquè l'altre dia mirant partits, per exemple el mateix partit de la Real B a casa, comença el partit amb 2 ocasions claríssimes per posar-se per davant a les llanes. No ens ho prenem com que no han sigut capaços de marcar, ens ho prenem com que és un equip que porta 3 punts, que ha sumat en competició, que és un equip sòlid, que és un equip que té clar el que juga i que vindran aquí, igual que nosaltres, a buscar els punts, a sumar per ells, i nosaltres, ja et dic, el que hem d'estar és molt tranquils, és estar motivats, concentrats, estar pendents del que puguem controlar i repetir una mica la línia que vam tenir nàstic a la primera part o inclús fins al gol, no? Que va ser la d'un equip sòlid, va ser d'un equip ben treballat. Hem revisat el partit i si la sensació era bona després del partit, ara t'ho reconfirmo, és un dels millors partits que hem fet aquesta temporada. De fet, dels 5 que hem jugat, no considero personalment que n'haguem merescut perdre cap, s'ha donat així. Per tant, la dinàmica al final és la bona, estem en la direcció correcta, si tenim la porteria a 0 sumarem els 3 punts, que en tenim moltes ganes. Sí, al final també jo crec que la calma hi és evident, no? El futbol és un exercici de cada cap de setmana, és una indústria que es centra en el resultat, que és el que has de fer, és la nostra obligació també guanyar partits amb el Sabadell, és la nostra obligació donar alegries a l'afició i és bo que hi sigui. Al final, ja ho va dir també el Raül, que jo comparteixo molt el que va dir en el seu moment, no? Ha de ser una pressió positiva, ha de ser una pressió que t'ensenyi la importància de voler sumar. Personalment veig el grup en una posició mental i en una tònica molt bona, aquesta és la realitat, si no t'ho diria, no tindria cap inconvenient en dir-te que no és així, no tindria cap inconvenient en dir-te que les coses no van bé, però realment hi són, no? I van bé. Per tant, paciència, a fer un bon partit, a cometre poques errades, a tenir els encerts que s'han de tenir també per sumar els punts i de veritat, més que evidentment a buscar la victòria, a buscar un altre cop un bon partit que agradi la gent, els puguem fer disfrutar i puguem sumar. Bé, estic bé, a mi al final crec que perdre no li agrada a ningú, és un exercici que has de... és difícil, has d'empassar, has d'estar allà pensant què ha passat. També la posició que tens és la que és, no? Ets el màxim responsable, és el que toca. Estaria bastant més preocupat si veiés que estem lluny d'aconseguir els punts, no? I francament, i sent bastant honest, aquesta és la realitat. La realitat és que no és per repetir, no? Però la realitat és que Irún va fer un bon partit, aquesta és la realitat. La realitat és que Osasuna vas competir probablement la teva pitjor estona de la temporada, va ser la segona part d'Osasuna. La realitat és que Ponferradina va fer un altre bon partit. El partit de la SD, de 10 partits potser en guanyes 9, no cal números, no? Però vas tenir cap de l'ofensiu, vas tenir ocasions, no van entrar. I el Nàstic de Tarragona, insisteixo en aquesta idea, que crec que és important tenir-la al cap com a club i com a entorn. A mi em va agradar molt l'equip, tant la primera part com la primera hora de joc. Després va ser un cop dur, no ens vam poder refer, són coses les que aprenem. Veig a la gent molt tranquil·la, veig a la gent molt ficada, veig a la gent amb les ganes de tirar això endavant i de seguir fent camí junts, no? Per tant, a mi això també m'aporta
confiança i tranquil·litat, estem completament centrats en el que hem de fer i el diumenge una nova oportunitat maca contra un bon equip per guanyar el partit. Penso que és una mica diferent perquè també m'he mirat partits de l'any passat per veure on estàvem i com érem com a equip, no? I mira, fa pocs dies em vaig mirar l'1-0 contra el Calahorra a la jornada 5. En aquell partit no l'has de guanyar de cap de les maneres, vull dir, no vas tenir el control, el Calahorra et va arribar, recordo un peu de Sergi Puig a la primera part i al final doncs vas guanyar a casa, no? 1-0, després la inèrcia i la tendència no va ser bona perquè no competies. Vas perdre 3-0 al camp de l'UD, vas perdre a casa 1-3 contra l'Eldense, vam aixecar el cap d'una manera espectacular al Johan Cruyff quan semblava que arrencàvem amb la victòria a l'Intercity i vas perdre el camp de la Nucía i va haver-hi una irregularitat, no? Llavors són errades les que passaven llavors semblants a les que passen ara? Ho són perquè són errades individuals, però al final aquestes errades no les borrarem del futbol i de l'esport, són errades que hi són, amb les quals s'ha de conviure i amb les quals jo personalment, encara que sembli molt atrevit dir això, no hi tinc cap tipus de problema. Existeixen, les entens, ni animes el jugador que les fa, perquè el jugador també entén que no es poden fer i no les vol fer i les accepta de manera natural, i el dia que desapareguin doncs segurament tindrem les possibilitats de guanyar, però potser el dia que desapareguin passen d'altres coses que ens allunyen també de sumar punts, no? El que veig és que l'equip a dia d'avui és competitiu, no en el sentit de sumar punts perquè no hem sumat tants com volíem, però sí que és un equip que està bastant endollat i està connectat als partits. No em sembla que no diria una barbaritat si et digués que el Nàstic en els primers 60 minuts no va xutar a porta, no? Al camp del líder, amb l'ambient que hi havia, doncs aquestes són les senyals amb les que ens hem d'aferrar i aferrar-nos a això, seguir treballant i fent camí, arribaran les victòries i arribaran amb més freqüència, que és el que tots volem. L'Armando va ser un jugador que ha defensat els colors del club, els va defensar de la millor manera possible, va ser un jugador que va portar molt de rendiment en el seu moment, va ser un jugador al qual jo li vaig donar la confiança perquè no l'havia tingut a principi de temporada i suposo que com tots els jugadors que han estat aquí, doncs en guardem un gran record, en guardem una gran estima. Malauradament per ell no es va poder materialitzar aquesta opció de seguir al Sabadell. Ell ara està a Sestao, centrat en l'equip, en rendir, en fer-ho bé pel club. Nosaltres estem aquí centrats en rendir, en fer-ho bé pel nostre. Quan el veiem li donarem la millor benvinguda possible perquè és una persona que se l'aprecia, i quan saltem al camp l'Armando passarà a tenir la mateixa importància que tenen tots els jugadors rivals, no? La màxima i la mínima a la mateixa vegada. I el Sergi en el mateix pack, no? Amb el Sergi a part, amb l'arribada d'Hortolà, que no va poder participar, crec que va tenir una professionalitat molt destacable perquè era un porter que sí que podria haver seguit sumant porteries i va contribuir també de manera decisiva a la permanència. Jugadors que han ajudat a que el Sabadell estigui on està a dia d'avui. Pues que també això té una doble lectura, no? Té la lectura de l'errada, que està molt bé, però que té la lectura de l'encert. Llavors, tanto monta tanto, no? L'Hortolà no va blocar la pilota a Irún i ens van marcar el segon gol. En el mateix camp, uns mesos abans, va treure un peu a la primera part, que era l'1-0 de l'Irún, en una dinàmica on nosaltres veníem d'una victòria parcial contra l'U de Logroñés a casa, però no materialitzada en punts, on estàvem a 6 de l'Irún de sortir del descens, i probablement aquella parada va canviar una tendència, no? Llavors, a què ens agafem? Ens agafem a les errades que fa una persona que et treu en punts o ens agafem als encerts que fa una persona que te'n donen, no? I això s'exemplifica en tots els casos. Pensa el cas de Toni Herrero. Toni Herrero, què fem? L'agafem i li diem: Toni, ens vas treure els punts a Nàstic, no pots ser-hi més aquí. O ens agafem el gol que va fer la Ponferradina, que et va posar per davant
i et va permetre puntuar, i si haguessis tingut un punt més d'encert, sobretot en les transicions ofensives, haguessis acabat sumant. Doncs tot això amb tots els jugadors seguirà passant. La meva filosofia com a entrenador no és la de voler canviar aquestes coses, les accepto, passen, li donem zero importància i intento centrar en els encerts que fan, que són molts. Algun dia superaran amb escreix els errors, perquè els errors que hi sempre hi seran poc rellevants amb el rendiment d'un partit, i guanyarem, segur que guanyarem, però no ens obsessiona tampoc aquesta paraula. El que volem és fer un bon partit i repeteixo, que la gent estigui contenta amb el que veu al camp. Jo crec que la trampa som nosaltres per ells. Imagina què et dic. Crec que la trampa som nosaltres per ells. Va, tíos que venimos ahí, que están mal, están con dudas, que no lo tienen, que están nerviosos. Si van amb aquesta mentalitat es poden trobar una roca molt dura i ho poden passar molt malament. Jo crec que la trampa som nosaltres per ells. No, recupero Guillem i tinc a tothom disponible. Espera, deixa'm pensar que és recupero Guillem i tothom està disponible. Una notícia molt bona, i Raúl ja està més animat, el qual també és molt bo. Tornarà, encara falta molt, però acabarà tornant. Mira, l'Antonio li dic cada setmana, li dic: Antonio, tranquil, que t'arribarà. Per tant, si ho dic en roda de premsa i després no ho faig, problemes, així que l'Antonio hi arribarà. L'Antonio jugarà, tindrà l'oportunitat de ser-hi, perquè crec que és un jugador amb moltes capacitats i ha sigut un bon fitxatge. Doncs els problemes i les vicissituds una mica del futbol han fet que no hi pugui ser encara. Ha de tenir paciència i ha d'esperar el seu moment. Amb el Biel és un cas similar, és un jugador una mica més jove, és un jugador, jo diria, encara més de projecció, que s'ha de fer, ha d'anar treballant, i tant de bo també, a mesura que avancin partits, pugui participar. Bueno, a mi l'altre dia em donaven abraçades quan vaig tornar del camp del Nàstic. És a dir, la crítica a l'afició, on està la crítica a l'afició? No està en xarxes socials, amb comentaris que sempre hi seran, és generalitzada a nivell intern de club, és a dir, hem de descobrir on està, si hi és, per què hi és i realment quin pes té. L'afició és soberana per estar enfadada, de fet ho ha d'estar, perquè nosaltres ens exigeix més i nosaltres el que volem és guanyar partits i donar victòries al club i fer-los sentir bé el cap de setmana. Però crec que no s'ha de tenir només una lectura, i més en el dia on estem avui en dia. Crec que hi ha molta gent que t'apoya, molta més de la que no ho fa, per tant, amb això també estem tranquils i hem d'anar cap endavant.